Torres, regidora a l'Ajuntament de Reus, per la coalició que formem Esquerra Republicana, Més, MDC i Avancem. I us volem agrair, en primer lloc, a tots els que heu vingut aquesta tarda a reflexionar sobre la salut. La salut que volem per la ciutat i la salut que volem per la nova república. Tots els que estem aquí estem molt interessats en la salut. Per començar, interessats en la pròpia salut. Segur que molts de vosaltres heu dit tot sovint allò de que la salut és el primer. Però a més, entre vosaltres, avui entre nosaltres, aquesta tarda, hi ha moltes persones que es dediquen professionalment a la salut. A la salut dels altres. Metges, metgesses, auxiliars d'infermeria, fisioterapeutes, personal de laboratori, persones que treballen diàriament perquè els altres conservem o millorem la nostra salut. Tots vosaltres poseu la vostra feina al servei de la salut dels altres, al servei de millorar la qualitat de vida dels altres. I ho feu curant-nos i cuidant-nos, ho feu investigant i aconsellant, ho feu organitzant i ensenyant. I per tant, és hora i és moment que us agraïm la vostra dedicació. I encara entre nosaltres tenim avui persones que representen entitats i institucions que estan tan interessades en la salut de Reus que fa uns temps, fa unes setmanes, van fer un pas més, un pas endavant, i van adherir-se al Pacte de Ciutat per la Salut que hem preparat per tal de que unim forces tota la ciutat, les diferents forces polítiques, però també diferents entitats de la ciutat, per tal de treballar conjuntament per la millorar la salut col·lectiva. Gràcies per ser-hi. I gràcies també als càrrecs electes, delegat del govern, regidores, regidors, rector magnífic, que avui ens acompanyeu en aquesta tarda, en aquest acte. Parlem de la nova república, i la nova república ja fa temps que la preparem. La gent d'Esquerra hem batallat molt, ja fa molts anys, per arribar al som avui. Avui, que ja podem dir que tenim data i pregunta pel referèndum del dia 1 d'octubre. Un dia en què, finalment, allò que hem esperat durant tant de temps i que hem empès durant tant de temps, podrem posar el nostre vot dins una urna per dir si volem que Catalunya sigui un estat independent en forma de república. I sospito que molts dels que estem avui aquí direm que sí, que volem que Catalunya sigui un estat independent en forma de república per poder fer un estat més just i més lliure. La gent d'Esquerra hi hem estat treballant durant molt de temps perquè el referèndum fos possible i ho seguirem fent fins al dia D. La gent d'Esquerra hem estat treballant durant molt de temps perquè en aquest referèndum surti un sí i seguirem donant tots els arguments necessaris a tothom que ens escolti, per tal de convèncer-nos que la independència ens permetrà fer un país més lliure i millor. La gent d'Esquerra estem reflexionant des de fa molt de temps per dibuixar com ha de ser aquesta nova república, com ha de ser aquest país perquè sigui millor per tothom. I hem estat treballant en aquest sentit en totes les institucions on hem estat presents en els últims darrers anys, en els últims 80 anys, són tots els anys que té d'història el partit i en la qual ha intervingut en diferents institucions. I en aquestes institucions hem estat portant endavant polítiques d'avenç social i col·lectiu, polítiques per fer que la vida de la gent sigui millor, sigui de més qualitat. I també ho estem fent a Reus. Ara fa 2 anys, a les darreres eleccions municipals, vam tornar a entrar a l'Ajuntament amb 2 regidors, 2 regidores en aquest moment, i treballem en aquest objectiu, fer una ciutat millor avui i un país millor demà, quan el puguem començar a construir amb llibertat. Ara fa 1 any estem, a més, dins del govern de la ciutat i estem portant les àrees de salut, de participació, de ciutadania i de transparència. I al llarg d'aquest any hem anat impulsant canvis en aquest mateix sentit. Hem anat impulsant canvis perquè el funcionament de l'Ajuntament sigui més clar i més transparent. Hem aprovat un pla local de joventut que persegueix que els nostres joves tinguin millor formació i millor orientació perquè puguin trobar feina, però també persegueix que els joves estiguin segurs de si mateixos i visquin la vida en plenitud. Per això hem creat el Servei d'Acompanyament a la Salut Emocional, el Casal de Joves de la Palma. Durant aquest any hem treballat i seguim treballant intensament per la igualtat entre dones i homes, en tots els àmbits de la vida. I per això hem elaborat, conjuntament amb altres entitats de la ciutat, un protocol contra el sexisme a les festes i a l'oci nocturn. Volem que els drets de les persones siguin respectats i per això acabem de crear, fa just un mes, el punt d'atenció a la diversitat sexual.
Creiem en la participació com a companya imprescindible de la democràcia i per això vam demanar l'opinió de tots els reusencs i reusenques en el procés participatiu per a la redacció del nou reglament de participació. I ara estem recollint les seves propostes i buscant la manera de donar-hi resposta. Pensem que un bon govern ha d'escoltar, ha de debatre, ha d'implicar-se amb la ciutadania i per això acabem de crear el Consell Municipal de Salut, el primer que existeix a Reus al llarg de la història. Per primera vegada, les entitats, institucions i professionals vinculats a la salut tindran un espai estable on ajudar a definir la política de salut municipal de la regidoria, aportant els seus criteris i intercanviant experiències i opinions. Som fidels, en aquest any que portem al govern, el que va ser el nostre lema de candidatura l'any 2015, a les eleccions de l'any 2015, que dèiem, ho farem junts. I ho estem fent. Ho estem fent en col·laboració amb altres partits, amb les institucions de la ciutat, amb institucions, amb entitats. I ho estem fent també en salut, tant al Pacte de Salut com en el Consell Municipal. Avui ens hem trobat per parlar de salut i l'acte es deia precisament parlem de salut. I què és la salut? Ja sabem que no és només la manca de malaltia. La salut és un concepte molt més ambiciós. L'Organització Mundial de la Salut la defineix com un estat de complet benestar físic, mental i social. És a dir, no es tracta només del que passa al nostre cos. No es tracta només dels virus que entren o surten, de l'estat dels nostres ossos o dels nostres òrgans. I a més, la salut ens afecta d'una manera personal, a cadascú de nosaltres, quan ens trobem bé, quan ens trobem malament, quan tenim benestar, quan no el tenim. Però no és només una responsabilitat personal. La salut és una responsabilitat col·lectiva. Fins i tot va més enllà de la relació entre el metge i el pacient. És la societat sencera la que s'ha de preocupar de les condicions de salut de cadascú de nosaltres. És el que anomenem normalment salut en totes les polítiques. I el seguiment, els avisos, les notes, les propostes, les millores sobre com ha de ser la ciutat en l'àmbit de la salut l'ha de proposar la regidoria de salut, però l'ha de proposar acompanyada per tot allò que proposi la societat civil. Serà aquest pacte municipal, aquest Consell Municipal de Salut que s'acaba de crear, la que assegurarà que anem prenent les iniciatives necessàries i útils per millorar l'estat de salut de la ciutat. Una gran tasca, per tant, que tindrà aquest Consell, que des d'ara plantejarà la salut d'una manera diferent aquí a la ciutat. I de fet, ara mateix estem en un moment clau en la política municipal sobre salut. Per aquest plantejament comunitari que estem emprenent i també per la situació transcendental en què es troba l'Hospital de Sant Joan. L'hospital públic que és el mascaró de proa de la salut de la ciutat i també una peça importantíssima en la salut del Camp de Tarragona. Però no és la primera vegada que Reus es planteja com ha d'atendre la salut dels seus ciutadans. No és el primer cop que a Reus reflexionem què hem de fer per la salut de la gent de Reus. A Reus som hereus d'un model sanitari que sempre s'ha caracteritzat per la iniciativa local. Fa molts anys, bé, exactament fa 8 segles, que a Reus ens preocupem sobre com ha de ser la salut del nostre entorn i prenem iniciatives per intentar millorar-la. Fa 800 anys, just mig segle després de la creació de la ciutat, Reus ja va construir un hospital. Un hospital molt petit, però el tenia. Primera referència és de l'any 1205. Més endavant es va traslladar a les instal·lacions que vosaltres ja heu conegut. I fa 30 anys, en un moment de l'entrada a la democràcia, en un moment en què el món havia canviat molt, en un moment de modernització, l'Ajuntament d'aquell moment, l'Ajuntament dels anys 80, va plantejar-se la necessitat de repensar l'hospital. El va reorganitzar, el va modernitzar i el va convertir en un pol d'investigació i docència que ha fet possible tenir un hospital universitari consolidat, fins al punt d'acabar construint un edifici nou, unes instal·lacions totalment noves, que són les que gaudim avui en dia. Però per conèixer millor aquests diferents aspectes de la salut de Reus, comptem avui amb 4 persones que intervindran tot seguit per aportar-nos el seu coneixement, cadascú des de la seva perspectiva. Després escoltarem les màximes autoritats del país i de la ciutat en salut, que ens explicaran on som en aquest moment i cap on anem. Comencem amb aquestes 4 persones que han acceptat venir-nos avui a parlar de la salut de Reus. I la primera de les persones que pujaran explicant la seva visió està precisament relacionat amb això que explicava ara,
amb aquest salt endavant, aquest gran salt endavant que es va fer fa 30 anys. Ell és l'Estanis Salvador. Estanis, per pujar a l'escenari, sisplau. Bona tarda, Estanis. Bona tarda a tots. L'Estanis era als anys 80 regidor de l'Ajuntament i va formar part del grup de persones que van impulsar aquesta modernització, reorganització, aquest impuls de l'hospital en aquell moment. Ens agradaria que ens situessis en aquella època en el que vau fer, en aquella primera etapa de la democràcia, amb aquell repte que es vau trobar d'haver de gestionar els serveis sanitaris de la ciutat que eren envellits i mal dotats, i com vau comptar amb l'esforç de tothom. Recordant una mica la transformació d'aquell moment, et volíem preguntar en què ha consistit l'èxit d'aquest model sanitari propi de la ciutat de Reus. Bona tarda. Efectivament, era una situació impresentable, perquè en aquells moments la gestió hospitalària es portava com un negociat de l'Ajuntament i, a més, amb unes previsions pressupostàries que no es complien mai, amb dèficits d'un 30%, i que, a més, s'havien de emportar aquests recursos traient-los d'altres partides i que, a més, donaven molt mal servei. Per tant, era una situació que no era sostenible amb les necessitats que hi havia al territori i es va haver de prendre una decisió en la que també coincidia en aquells moments el que era el debat entre si hi havia d'haver una residència sanitària o bé potenciar l'hospital. I finalment en aquest debat, que va ser complex i va intervindre molta part de la societat, es va decidir fer l'aposta per l'hospital. Però esclar, l'aposta per l'hospital amb una estructura molt diferent de la que tenia. No? I aquesta estructura va ser, a partir del 1983, crec, amb el segon ajuntament, que jo doncs, me trobava en aquest grup, en aquests companys, d'una manera molt consensuada, i això hi faig un èmfasi molt important, perquè en aquells moments va ser clau no fer política de partit o no fer política de capella amb aquest tema. No? Era també justament un moment que es debatia el tema de l'aigua, un altre punt molt important per la ciutat. Un altre punt també era el pla d'ordenació urbà, que no teníem pla en general. I eren tres punts que eren temes de ciutat, en dèiem. No? I a partir d'aquí, amb el tema sanitari, ens vam posar d'acord. Hi havia un model que no era en sanitat, però a Barcelona havia funcionat, començava a funcionar, que era una societat anònima municipal, i vam pensar que era una estructura que es podia encaixar. No? I a partir d'aquí doncs, vam posar-ho en pràctica i el 1986, finals del 86, crec recordar, es va constituir la Societat Anònima Municipal, una SAM, en la que ja va començar a funcionar com una societat anònima, és a dir, com una societat civil, gestionada amb criteris de gestió normal, civils, no públics en certa manera, però amb capital públic i amb seguiment públic, és a dir, el Consell d'Administració eren representants públics i el Consell d'Administració eren el ple de l'Ajuntament, el Consell d'Administració. Era el Consell, no, era l'Assemblea General de la societat, amb la qual hi havia un seguiment. Els resultats es van veure molt ràpidament. Els recursos, i en definitiva, una miqueta per acabar aquest punt, l'èxit va ser que gestionant-ho amb criteris d'eficiència, amb racionalitat, els recursos que es generaven van revertir en el propi sistema, no? I això va ser percebut directament ja pel destinatari del servei sanitari, no? Amb nous equipaments, etc. En aquell moment es va consolidar tot el que era l'àrea d'oncologia, no? Amb nous equipaments, amb nous serveis. Jo crec que va ser aquest model el que ens va permetre doncs, engrescar-nos i tirar endavant. Moltes gràcies, Estanis, per aportar la visió i el record del per què en aquell moment es va fer d'aquesta manera. Comptem ara amb una persona que tracta la salut des d'una dimensió col·lectiva i comunitària. És el doctor Jesús Sant Miguel, quan vulguis. Bona tarda, Jesús. El doctor Jesús Sant Miguel és el director del CAP Fortuny i, per tant, la seva feina diària té a veure amb l'atenció primària, amb aquest vessant de la medicina que es tracta des del punt de vista
molt més comunitari, molt més immediat amb la vida quotidiana de les persones. El Departament de Salut ha impulsat una sèrie de mesures correctores per la distribució de recursos de l'atenció primària, ajustant-los d'acord amb la realitat de cada zona, de les seves necessitats socioeconòmiques. Com a director del CAP i Fortuny de Reus, ens pots explicar una mica com ho porteu a terme des del vostre centre? Com organitzeu aquesta atenció primària? Val a dir que nosaltres tenim la sort de ser una de les empreses físiques que amb aquest nou sistema de finançament hem rebut molt. Jo soc partidari d'aquest nou sistema. A veure, aquest nou sistema el que ens permet a nosaltres és afiançar i augmentar la nostra activitat comunitària. I dins el que és l'activitat comunitària com una eina de prevenció, promoció d'hàbits saludables per millorar l'estat de salut de la població. I ho farem en dues maneres molt concretes. Una, específicament tot el que és l'atenció comunitària, posar en valor i fer activitats per 7 grups de població de risc, gent gran i dependència, treballar per els cuidadors, que moltes vegades són els que pateixen més la situació, treballar específicament la prevenció de la fragilitat. Un altre grup important de risc és el que seria la infantesa. Aquí teníem ja molt treballat tot el que era una escola de pares que vam perdre i l'hem de recuperar perquè era un bé important, sobretot en escoles bressol i primària, també tallers d'allotament i altres activitats. Després està la part dels adolescents. Ja tenim el programa de salut i escola, però anem més enllà del programa de salut i escola amb tallers específics per a aquells grups de població, sobretot en qüestió del que és prevenció de malalties de transmissió sexual i tot el que està en això, tabac i drogodependència i dieta saludable, que cada vegada mengem pitjor. Un altre grup important és aquest grup de... Nosaltres específicament tenim molta població immigrant, i estem treballant i hem de treballar molt més. I tenim molta il·lusió amb un grup de dones magrebines a les quals probablement les haurem de fer nostres, explicant com és el sistema, què és el que tenim, perquè puguin estar ben ateses. Un altre grup important és el de la cronicitat, els malalts crònics. Amb els malalts crònics, sobretot, hàbits saludables. Malalts crònics de malaltia pulmonar crònica, diabètics... Nosaltres hem posat en marxa un programa que diem és el metge, és la infermera, la que fa prescripció, com si fos una pastilleta, de l'activitat física. Perquè fer activitat física probablement és molt millor que no pas haver de començar a prendre medicaments. Un altre grup específic també seria tot que va lligat a les noves tecnologies. I tot això que estem explicant aquí, si no fem difusió, si no podem transmetre, seria impossible. Per això hem de fer molta activitat a través de xarxes, de comunitàries, internet, mitjans de comunicació, ràdio, i això no m'intentarem. I això que és el més important, si no fem una reestructuració i fem un equip que sigui molt més accessible, i amb molta més capacitat d'atenció i molt més... molta més destressa que podria atendre la població, serien incapaços. Un programa prou ric i ampli de salut comunitària. Sí, és la pròpia necessitat, la de la població que tenim, després de fer l'estudi de la nostra població, ens està demanant fer això i moltes més coses. I la integració amb els serveis de benestar social, com funciona? Nosaltres també vam ser pioners en aquest sentit, perquè nosaltres tenim des de l'any 2005 la integració dels serveis socials de l'Ajuntament de Reus i de tot el que és l'equip d'atenció primària de salut en el mateix edifici, tant d'un punt de vista funcional com de l'estructura. I això ha dotat el nostre CAPI, per això ho diem CAPI, perquè estem integrats tots, d'una manera molt transversal, podem atendre la població. La població no ha de tenir més d'una única entrada al sistema de salut o al sistema sociosanitari. I nosaltres donem servei i tenim la capacitat de poder fer un consens de les actuacions, podem posar en marxa programes que venen des de l'Ajuntament o que venen des de Salut i a més a més la població la tenim atesa des d'un punt de vista més global, més estructural, molt més transversal i crec que des d'un punt de vista, i això us ha transmet la població, estan molt enrics de poder tenir una única entrada al sistema. Una gran feina que teniu en el present i en el futur. Sort i encerts per realitzar-la. Moltes gràcies.
seguit escoltarem el màxim representant del Facultat de Medicina, el degà Toni Castro. El doctor Toni Castro, com dèiem, és el degà de la Facultat de Medicina de Reus, que és una de les peces clau del sistema sanitari de la ciutat. Sense la facultat, la salut de la ciutat seria diferent i segurament més pobra. Això ara podríem també que ens ho comentessis. Des de principis de la dècada dels 80, Reus aposta per la implantació de la Facultat de Medicina de la ciutat i des d'aquell moment Reus passa a ser per primera vegada a la seva història una ciutat universitària. És aquí que va començar tota la trajectòria de la universitat a la ciutat. I a més ho feia amb una especialitat vinculada al seu hospital, que acabaria d'esdevenir, per tant, l'hospital universitari. Voldríem que des de la teva perspectiva ens diguessis què creus tu que aporta una universitat a la ciutat on està implantada. Què significa per Reus tenir una universitat? Bé, gràcies per convidar-me. Una universitat, una facultat de medicina, i en definitiva una universitat aporta molt a una ciutat i a l'àmbit sanitari. Parlar avui de la universitat, de la nostra universitat, la Universitat Rovira i Virgili, és un motiu de satisfacció perquè recentment han sortit publicats els últims rànquings que avaluen els resultats de capacitat de les diferents universitats i situen la Universitat Rovira i Virgili com la tercera universitat millor de l'estat espanyol, que es pondera pel volum de cada universitat. Per tant, hem de dir que la Universitat Rovira i Virgili fa molt bé la seva tasca. Com es tradueix això a l'àmbit de la salut? Què vol dir tenir un hospital universitari? Bé, això encara acaba enriquint molt més el sistema sanitari. Els hospitals, la major part dels hospitals de Catalunya, doncs, bueno, són hospitals purament assistencials i no tenen aquesta categoria d'universitaris, que fan una tasca assistencial molt noble i molt ben feta. Gràcies a Déu tenim un sistema sanitari que té un nivell molt alt. Però hi ha una sèrie d'hospitals que tenen la seva categoria de ser universitaris. Què aporta? Quina és la diferència d'un hospital purament assistencial o un hospital universitari? Doncs té dues missions més. Una seria la de ser capaços de generar coneixement. És a dir, l'hospital universitari té una sèrie de professionals que s'agrupen en grups de recerca i intenten buscar solucions als problemes de salut de la gent. Per tant, aquests grups de recerca que han d'estar convenientment acreditats generen projectes, capten recursos externs i generen sinergies amb altres grups de recerca del territori o de l'estat espanyol o del món, no?, per intentar buscar solució als problemes de salut dels nostres malalts. No? Per tant, què millor que ser atès per professionals al teu hospital que es preocupen cada dia, no?, de plantejar-se preguntes per resoldre millor els problemes de salut que té la gent. Aquest és un àmbit molt important i és molt important per a la universitat, generar nou coneixement. Un altre tema que diferencia aquest hospital dels altres és la divulgació del coneixement. És a dir, professionals d'aquests hospitals estan acreditats per impartir docència i per això doncs, han de ser mereixedors, han de passar les seves acreditacions i bé, això ho utilitzem per formar professionals, metges, en el nostre cas també fisioterapeutes i nutricionistes, perquè puguin desenvolupar la seva tasca assistencial al més alt nivell. Per tant, això també és un repte, no?, tenir professionals que es dediquen a això, l'hospital universitari, doncs situa l'hospital en un nivell. Però no només es tracta de transmetre aquest coneixement a l'alumne, no?, sinó també al pacient, és a dir, aquests coneixements acaben repercutint a la salut dels malalts. És a dir, què millor, no?, que ser atès en un centre hospitalari on saps segur que gran part dels seus professionals actuen amb un rigor acadèmic inqüestionable i tenen uns coneixements rabiosament actualitzats, que més que això. Per tant, un hospital universitari a mi m'agrada dir que és una font d'orgull cívic. La gent es sent satisfeta per tenir un hospital universitari perquè genera dinàmiques molt positives en diferents nivells, tant assistencial com de recerca, com docents. Per tant, és un orgull tenir això. Genera llocs de treball,
però també genera confiança al territori, la gent està contenta de tenir l'hospital al seu voltant. Ja et podem dir que d'orgullosos n'estem d'aquest hospital amb aquest plus afegit de ser universitari, que volem seguir comptant amb aquesta feina de xarxa, de coneixement, de nucli de creació que realitzem des de la facultat. Gràcies, Toni. I tot seguit escoltarem un geògraf, una persona que per raó de la seva professió mira Reus en el context dins del Camp de Tarragona, aquesta àrea metropolitana sense la qual no podem entendre el paper actual que té la ciutat. Robert Casadevall, vols pujar? Moltes gràcies, Robert. A vosaltres. El Robert és geògraf i és professor de la Facultat de Turisme i Geografia de la Universitat Rovira i Virgili. I voldríem que ens donessis aquesta visió des de fora però amb coneixement. I parlant de les ciutats i poblacions del Camp de Tarragona, que tenen la tendència a viure i desenvolupar-se alienes les unes amb les altres, o bé si es plantegen una relació de competitivitat entre elles. És la competència, això tan conegut de les lluites de Campanar, que tantes vegades hem sentit a dir, aquesta gairebé caricatura de la lluita de Campanar, és l'única manera de relacionar-se que tenen les poblacions d'una mateixa regió? Afortunadament no. Afortunadament sabem que hi ha moltes maneres de relacionar-se. Jo de dues maneres crec que hauríem de distingir entre el que és la realitat de les dinàmiques al territori, la realitat de les dinàmiques metropolitanes de població, econòmiques, de relació de tot tipus, i una altra cosa el que seria la carcassa de la governança en un sentit ampli, del marc mental en què es mouen moltes coses, perquè segurament la realitat és molt més metropolitana en el seu funcionament diari que no pas el que ens pensem i el que la plantegem. I en tot cas la competència entre les ciutats, en fi, competència no sé per guanyar què, perquè doncs, no sé que això sigui cap mena de competició, però tinc la intuïció que en aquesta, si es planteja com una mena de carrera de veure qui guanya, normalment hi perdem tots. I en aquesta realitat metropolitana també es posa el d'estar uns dels altres, en ensenyar-nos tots junts, es posa de manifest la complexitat socioeconòmica que té el territori, amb les desigualtats, amb la diversitat, amb les diferenciacions entre cada una de les ciutats. Com es gestiona aquesta diversitat, aquesta complexitat social i econòmica? Jo diria que ara mateix no s'està gestionant pas massa, en tot no s'està gestionant massa com a unitat. Primer, com a diversitat, és un valor positiu i és un valor imprescindible en les societats urbanes. Les ciutats són diverses, si no, no són ciutats. Però, en tot cas, des del punt de vista del que serien doncs, les desigualtats que també s'aguditzen en aquestes societats metropolitanes, el primer que hauríem de veure és que segurament no les coneixem prou. És a dir, jo crec que el que tenim al territori en aquest aspecte és segurament un dèficit de coneixement. Sobretot en clau metropolitana. Segurament cada una de les ciutats es coneix bastant a si mateixa, amb diferències, perquè jo crec que també hi ha molts dèficits, però no hem fet un esforç important de llegir el territori, de llegir la societat en aquesta clau metropolitana que està funcionant. I es fa, si no ens coneixem prou, segurament no ens podrem gestionar prou bé. Suposant que ens arribem a conèixer prou i ens coneguem prou bé i ens anem a gestionar prou bé, de quina manera ens pot beneficiar com a ciutadans fer una gestió de la salut, que és el tema que ens porta avui aquí, amb aquesta clau metropolitana, concretament en l'àmbit de la salut? Doncs en la mesura que qualsevol planificació s'ajusti a la realitat, i jo crec que la realitat a una determinada escala en el Camp de Tarragona és metropolitana, amb aquesta mesura d'ajustar-se al que és la realitat, segur que hi sortirem guanyant, perquè qualsevol planificació que es fa d'esquenes a la realitat acaba fracassant. Jo crec que hem de començar a integrar una sèrie de serveis en el que és una realitat en què en molts aspectes la vida quotidiana ja es fa en un marc físic i en un marc mental diferent. És a dir, si veiéssim la quantitat de gent de fora de Reus que ve a Reus a treballar, la quantitat de gent de fora de Tarragona que ve a Tarragona a treballar, les relacions que hi ha entre les dues ciutats, més els territoris al voltant de cada una de les ciutats, veuríem que la gent
cada vegada més en aquest tros de món, viu en un lloc, treballa en un altre, segurament compra en un tercer, se'n va divertint-se en un quart, té relacions laborals, comercials, de lleure, familiars, d'amistat, de tot tipus, en tres o quatre llocs, i pensar els serveis també en aquesta escala és, jo crec, correspondre's a la realitat i evidentment fer-ho d'una manera molt més eficient. Si no, doncs, com deia la primera pregunta, doncs podem anar fent, però la realitat també anirà fent i ens passarà per sota. Doncs també en aquest àmbit de la salut volem seguir comptant amb els professionals que ens ajudeu a conèixer-nos millor, que és aquesta mancança que tenim, per organitzar-nos millor i beneficiar els ciutadans en l'àmbit de la salut. Moltes gràcies, Robert.